3:26 de la tarda. Aquests dies hem sabut que a Europa 1 de cada 5 treballadors presenta problemes de salut mental. Unes xifres difícils d'erradicar si tenim en compte que només un 3% de les empreses europees compta en aquests moments amb programes de prevenció integral. La situació econòmica, no cal amagar-se, incideix directament a l'entorn laboral i són molts els treballadors que veuen afectada la seva salut psicològica. Per això, avui, aquest divendres, n'hem volgut parlar tot és possible de les malalties psicològiques a la feina amb el doctor Manel Serrano. Ell és especialista en medicina del treball i és director també general d'Acció Salut, qui també ens presentarà el primer servei de teleassistència psicològica per a empreses. Doctor Manel Serrano, bona tarda. Bona tarda. Benvingut al Tot és possible. És una xifra molt alta, 1 de cada 5 treballadors amb problemes de salut mental. Déu-n'hi-do, no? Déu-n'hi-do, sí, molt alta. L'anomenen la darrera epidèmia amb malalties relacionades amb el treball. I el que és curiós és que només un 3% de les empreses compti en aquests moments amb programes de prevenció integral, no? Tenim oblidades aquestes malalties psicològiques a l'entorn laboral, creu vostè? Sí, les tenim oblidades, sovint arraconades, estan envoltades de certs estigmes, de certs pudors, que fan que corrin una mica clandestinament, si se'n permet l'expressió. No? Per tant, deduiríem que en aquests moments a casa nostra poques empreses, per no dir cap, compten amb ajuda psicològica pels seus treballadors? Poques empreses, hi ha algunes, vull dir, no, en coneixem algunes, sobretot grans empreses, sovint de matriu estrangera, matriu anglosaxona o de francòfones, però poques empreses, sí. I per quin motiu? Perquè sí que és veritat que sí que hi ha una prevenció de riscos laborals obligatòria. Per què no es mira aquesta qüestió? Per què no es vigila? Bé, dir que no es vigila en termes absoluts, sobretot des de la posta en marxa de la llei de prevenció de riscos laborals, també seria falsejar un xic la realitat. Es comença a mirar, es comencen a generalitzar estudis psicosocials que comencen a posar damunt la taula la magnitud del problema. Cert és que el problema ja no és tant de diagnòstic com d'instruments per assistir. És a dir, són potents amb l'anàlisi, però febles amb la intervenció. Què passa, doctor, a altres països de la resta d'Europa? Bueno, no s'allunyen massa de la nostra realitat. Cert és que el món anglosaxó ja ho té més metabolitzat que nosaltres. De fet, recentment llegia, diguem-ne, programes al Regne Unit, a Austràlia, etc., molt poderosos ja, d'abast comunitari i amb àmplies repercussions dintre del món laboral, també. Però ens porten avantatge ens sorten sovint avantatge, bàsicament degut, jo crec, que un tema cultural, insisteixo que l'estigmatització d'aquest tipus de malaltia, aquest tipus de processos en el nostre entorn, suposo que és un dels elements explicatius per aquest endarreriment a l'hora d'afrontar aquesta situació. Perquè, doctor, què pot passar si una empresa no atén aquests casos de treballadors que tenen problemes? Bueno, s'ho notarà clarament amb alguns indicadors, uns molt aparents, com són indicadors d'absentisme laboral, altres menys aparents, com són pèrdues de productivitat, fins i tot amb gent present a la feina, el que s'anomena presentisme, s'ho notarà per aquí. De fet, l'impacte econòmic quantificat en termes estatals és enorme, no? Vull dir, va dels 10 o 12.000 milions d'euros que té el cost sanitari d'aquest tipus de malalties, a referències que inclús el cost total, amb pèrdues de productivitat associades, etc., arribaríem a parlar de 60.000 milions. Molt gran, això és per mirar-s'ho, És una xifra brutal. Clar, he llegit també que entre el 50 i el 70% de les jornades perdudes. Sí, aquest grup de malalties, diguem-ne, ha pres la delantera el que fins ara era el grup patològic més prevalent, que era la malaltia osteoarticular, l'artrosi, etc. Diguem-ne, l'han sobrepassat.
és un grup de malalties més prevalent que l'anterior. Com sempre en aquest programa convidem els oients a participar en directe. Si teniu alguna experiència, si la voleu compartir amb nosaltres, no cal dir que el telèfon del directe està a la vostra disposició al 9024771 i que també teniu la via del correu electrònic @racu.net. Hi ha molts treballadors, doctor, que amaguen els seus problemes? Molts treballadors. Treballadors, a més, de tot tipus. No hem d'al·ludir exclusivament al treballador de base, sinó fins i tot els treballadors de l'alta direcció solen amagar aquest problema perquè, insisteixo, hi ha un procés d'estigmatització al seu voltant important. De fet, diguem-ne, la prevalença de problema mental entre el grup no ocupat, el grup a l'atur, és molt més alt. És a dir, les seves dificultats per reincorporar-se a la feina, havent patit processos d'aquests, diguem-ne que estarien en l'arrel d'aquest tipus de problema. Perquè quins serien els principals factors que afecten més negativament els treballadors d'avui dia, del segle XXI? Bueno, òbviament... La crisi econòmica, per exemple? Sí, la crisi econòmica és l'últim dels elements. Cert és que d'una magnitud molt important amb el nostre entorn immediat i amb els darrers anys, però diguem-ne que fenòmens com la globalització, fenòmens com la substitució, diguem-ne, del servei o dels sectors industrials per sectors de serveis, les despersonalitzacions a la feina, els canvis de cultura organitzativa, etc., estan a l'arrel d'aquest problema. Vostè parla de la síndrome del supervivent. Expliqui'ns, a què es refereix ben bé? Bueno, la síndrome del supervivent ja és un terme reconegut i utilitzat abastament i fa referència al conjunt de símptomes que sovint expressen persones que estan situades en empreses que han patit processos de retall de plantilles, que ells han tingut la sort o l'encert de mantenir el seu lloc de treball, doncs diguem-ne que s'està veient amb aquest col·lectiu, amb aquests grups de persones, diguem-ne, tot un conjunt de símptomes que fan que s'expressi com a tal el síndrome del supervivent. Símptomes com, diguem-ne, un sentiment de por, un sentiment d'injustícia, un sentiment d'inconfort a la feina, de pèrdua de compromís, etc. És un conjunt de símptomes molt explicatiu i molt aparent avui en dia. Per tant, tot el que tindria a veure amb la possibilitat d'un acomiadament, de que tanquin l'empresa, de que facin retallades o ajustaments, això influiria de manera importantíssima. Per suposat. Aquests dies també, doctor, llegim notícies com aquesta tan recent, no?, del becari que mor després de treballar durant 72 hores seguides, que estava sotmès, deia, una gran pressió per complir els objectius. Aquests casos vindrien una miqueta reculant tot això que estem parlant vostè i jo aquesta tarda? Sí, per suposat, la sobreexigència en el lloc de treball, doncs, diguem-ne, és un dels elements que es veu sovint amb algun tipus de sectors. Aquest que al·ludeix vostè és prou demostratiu, tot i que aquesta persona sembla ser que tenia un problema mèdic de base, sembla ser que era epilèptic i probablement la falta de descans, després de jornades agotadores, doncs van estar amb la gènesi del seu procés, no? Després tenim els casos dels suïcidis, no?, a France Telecom, a Foxconn. Sí, aquests, diguem-ne, han estat molt aparents aquests darrers anys, diguem-ne, han estat molt explícits i han estat molt probablement alguna de les empentes que jo he reconegut amb algunes empreses i organitzacions espanyoles per la posta en marxa d'algun tipus de programa de prevenció i d'assistència en el seu entorn laboral. Seria el cas d'Acció Salut, no?, d'aquesta alternativa que ofereixen, que és l'Emotion Online, no? Expliqui'ns ben bé en què consisteix aquesta eina. Bueno, Emotion Online és un servei d'assistència psicològica. És un servei de teleassistència psicològica per tot aquell treballador que estigui patint la fase aguda d'algun trastorn mental. Un mètode contrastat?
És un mètode utilitzat en algun altre entorn i contrastat bàsicament per la solidesa doctrinal que hi ha al darrere. La Maria Palacín és la nostra directora científica, professora titular de la Psicologia Social de la UB, i és qui ha protocolitzat, diguem-ne, totes les pautes assistencials que des d'Emotion Online es donen. Moltes vegades, com dèiem, no? El tema de la por és un tema que fa tirar-se enrere en aquests casos, que la gent no ho expliqui, no ho digui, no ho faci públic, no? Com actua l'Emotion Online en aquest sentit? Trobaríem un servei anònim, un servei confidencial? Bé, aquesta és, diguem-ne, una de les línies argumentals per la posta en marxa d'un servei d'aquest tipus. És a dir, l'accessibilitat al servei i la intimitat, quasi clandestinitat del contacte amb un professional pensàvem que era un dels elements que podia ajudar a la posta en marxa de la nostra proposta. Emotion Online, per suposat, garantitza absolutament la intimitat i la confidencialitat de qualsevol dada que s'expressa, fins i tot el pacient pot interactuar des de l'anonimat o des d'alguna identificació, diguem-ne, que no suposi el seu nom o la seva identificació. És a dir, que la informació no arribarà després al director de l'empresa. No, per suposat. És un procés assistencial i està custodiat per la mateixa exigència que qualsevol procés sanitari. I com està funcionant? Hi ha forces empreses que ja l'hagin implantat. Quina valoració en fan ara mateix? Bueno, tot just estem amb el procés de difusió de l'experiència. Cert és que tenim ja algunes experiències de posta en marxa i la veritat és que estan superant les nostres expectatives, malgrat que, diguem-ne, no és fàcil lluitar contra aquesta, diguem-ne, el que anomenava en la primera fase de l'entrevista, aquesta cultura, aquesta certa por a descobrir l'existència del problema. De fet, jo tinc una anècdota d'ara fa uns mesos amb una grandíssima empresa espanyola. Podem dir el nom o no? Millor que no. Millor que no. Està en clau de confidencialitat i per tant... Però, diguem-ne, textualment se m'expressava... Igual se van a creer que fabricamos locos. Vull dir que... Pel volum, no? Diguem-ne que accedir o permetre aquest tipus de servei en la seva organització, diguem-ne que seria acceptar que hi ha aquest problema dins de l'organització. Que hi ha molta incidència, no? I per tant, diguem-ne, aquesta pot ser l'actitud primera a vèncer, sí. Pot ser que hi hagin treballadors que no siguin conscients de tenir algun problema de salut mental i, en tot cas, com ho podrien detectar? Quins símptomes estarien patint en aquests moments? Bueno, probablement, diguem-ne, qualsevol persona que estigui patint sintomatologia psicològica o mental la reconeix perfectament. Tampoc fa falta, vull dir, diguem-ne ara, fer masses elucubracions al respecte. Una persona pateix, una persona està angoixada, una persona té problemes de la son, una persona està trista, una persona té canvis en la seva conducta alimentària, consumeix més alcohol, etc. Tot això seria el conjunt de símptomes que ell perfectament podria reconèixer, identificar i associar-ho a un problema d'ordre psicològic. Doctor Serrano, quin consell podria enviar des d'aquí, des possible des de RAC1, per treballadors que es vegin afectats i que se sentin identificats amb aquests símptomes que vostè citava ara mateix? Bueno, el meu consell és que, cert és, vull dir que tot dependrà de l'empresa, gran, petita, però el meu consell seria que ho posés en coneixement del servei de prevenció que obligatòriament l'empresa ha de tenir. Seria un primer esglaó, si més no també amb l'empresari o amb l'estructura directiva, per, diguem-ne, canalitzar un problema que és també de l'empresari i també de l'estructura directiva de l'empresa. Insisteixo, és transversal. I un problema social, també. És un problema absolutament social, democràtic, diguem-ne, afecta absolutament a tothom, vull dir. I una ha de perdre la vergonya i la por, perquè l'assistència en períodes inicials del procés, diguem-ne, té uns efectes fantàstics en termes de restabliment i no estem parlant de malalties condemnades, diguem-ne, a la cronicitat. Amb un tractament, això acaben en bé.
Exactament, un tractament, a més, barat, vull dir que no és gens onerós, són oneroses i és caríssim l'impacte que posteriorment té aquest tipus de malalties, com hem vist abans. No? Doncs si entre l'audiència tenim algun empresari interessat en aquest servei, donarem 2 pàgines, la pàgina d'Emotion Online, que recordem només porta una O, és emotion.onlin.org, i també la pàgina d'accion-salut.net. Exactament. Doctor Manel Serrano, especialista en medicina del treball, moltíssimes gràcies per estar avui a Tot és possible. A vosaltres, gràcies. Adéu. Tot és possible amb Esther...